L'esclerosi múltiple és una malaltia degenerativa del sistema nerviós central. Cada vegada més present, el seu retrat robot és el d'una dona jove, de 25 a 35 anys, que manifesta al principi inflamació del nervi òptic, formigueig o paràlisi de les cames. Amb el temps, aquests primers símptomes s'extenen segons quina sigui la part del sistema nerviós afectada. En la malaltia hi ha un procés inflamatori i una degeneració del nervi que impedeix que les ordres del cervell arribin correctament a la musculatura. El teatre són el moviment, la força del moviment, la potència del moviment, la coordinació del moviment té una màxima importància. I de fet, amb una malaltia com l'esclerosi múltiple, tot això es pot arribar a perdre. No es perd amb tots els malalts, però sí amb un percentatge important dels mateixos. Xavier Montalbán és director del Centre d'Esclerosi Múltiple de Catalunya, cap del Servei de Neurologia de l'Hospital Vall d'Hebron i vicepresident del Comitè Europeu per a la Recerca i el Tractament de l'Esclerosi Múltiple. En els darrers 15 anys, els casos d'esclerosi múltiple s'han duplicat a Catalunya i influeixen els factors ambientals, els genètics i un diagnòstic cada vegada més acurat. Ara sabem que hi ha un component genètic molt important que el necessites per patir la malaltia. No tothom pot patir aquesta malaltia, per tant has d'estar predisposat genèticament, però això no és suficient. Llavors hi ha una sèrie de factors ambientals que cada vegada es coneixen més. Els científics han descobert amb els anys que les infeccions víriques, la manca de vitamina D i el tabaquisme poden activar els gens responsables de l'esclerosi múltiple. En qualsevol cas, una vegada es desenvolupa la malaltia, la seva resposta ha de ser integral. La teràpia ha de combinar medicació amb activitats que permetin la rehabilitació del pacient i augmentin la seva autonomia. I per tant no volem que el pacient baixi d'aquí cap allà, ara necessito això, no. Volem que el pacient en un mateix centre tingui capacitat per ser diagnosticat correctament, tractat correctament, participar en recerca si vol i també fer neurorehabilitació. Si bé els fàrmacs ens permeten aturar els brots, el gran repte és recuperar part de les funcions perdudes. S'han començat els primers assajos clínics en humans amb teràpia molecular i cèl·lules mare. Els resultats trigaran almenys 4 anys, però aquest avenç suposa per al doctor Montalbán l'inici d'una nova era en el tractament de l'esclerosi múltiple. Quan jo vaig començar a tractar malalts amb esclerosi múltiple no tenia res i amb el decurs de 20 anys hem avançat moltíssim. Hem parat els brots amb un percentatge enorme de pacients i ara estem treballant d'una forma molt intensa amb aturar la degeneració i regenerar.